futbol, bàsquet, vòlei o qualsevol altre esport col·lectiu, es confinava tot el grup. Ara també hi haurà d'haver 5 homes positius perquè el grup es confinin, estan, com dèiem, a l'espera de la confirmació. Mentrestant, el que fem és saludar Pep Estarelles, el president del Club de Bàsquet de Santa Maria. Molt bon dia. Hola, molt bon dia. Pep, tenen vostres constància de fet que hagi canviat el protocol, que s'hagi relaxat també? Ara els entrenaments ja s'han reprès després del Nadal. Els han informat d'algun canvi en aquest sentit de quan s'han de confinar els grups on apareguin positius? Bueno, els protocols, els llocs on que fan entrenaments no és que hagin canviat molt, exceptuant la qüestió de que han d'exigir certificat de vacunació ara que han passat la malaltia en valida de la data que se fa l'activitat, no? A part d'això, sí que ja se m'haurà comunicat que més que els entrenaments, que les competicions, per exemple, quan un equip té 3 casos, un equip automàticament se li aplaça en el partit que gairebé de disputar, o fins i tot en menys de 3, si les autoritats sanitàries han dictat un confinament del grup perquè s'ha considerat que casos estrets això, evidentment s'atura la competició d'aquest tipus, no? Però la mesura més important que s'ha implantat i no hi pot haver problema és aquesta exigència de certificat per poder entrenar o d'una prova anàloga, tipus PCR o antígens. Sí, de fet, precisament també per això avui l'hem telefonat, ens hem posat en contacte amb vostè, ha publicat un article al Diari de Mallorca amb el títol Certificat Covid a l'esport base, un mar de dubtes. És així com se senten? Tenen molt de dubtes sobre com aplicar, com exigir i demanar aquest certificat Covid? És a dir, de com fer-ho, no. El mecanisme és bastant clar, podem emplear l'aplicació de Sitxal per fer-ho. El tema és, com després s'ha sacat aquests mites, que tenim molt de dubtes de que nosaltres com a club, o els representants dels clubs, i ja no ho has dit, les famílies que des de competició són les que m'ajuden voluntàriament a controlar els accessos, les instal·lacions i tot això, tinguem realment una potestat jurídica, per dir-ho d'alguna manera, per exigir aquest document. Ja sabem la polèmica que hi ha hagut i és diferència de criteris que hi ha quan referent a aquesta mateixa mesura per entrar a establiment de restauració i aquest tipus de coses. No? Llavors, tenim dubtes de que nosaltres tinguem la potestat suficient per exigir aquest document a ningú. Com a simples usuaris, normalment d'unes instal·lacions que són municipals o fins i tot propietat del govern, en molts casos. És a dir, que els dubtes vendrien per aquí sobretot, no? Per la capacitat, la potestat que se té els diferents grups de poder exigir aquest certificat, de qui ho ha de fer i de la potestat que té aquesta persona de poder-ho fer, no? Clar, i els problemes que poden venir anant encara estem per una possible denúncia d'algú que presenta una demanda perquè tal club o tal persona en nom de tal club li està exigint un certificat Covid. Quan certificat Covid de vacunació me refereix, perquè és bé que tenen l'alternativa de presentar setmanalment, 2 o 3 dies a la setmana, uns antígens o una PCR de com no estan contagiats, no? Però, clar, és una opció que és complicada també, perquè s'haurien de fer 3 proves setmanals. Aquest certificat Covid l'han de presentar tots els esportistes de més de 12 anys, no? Clar, aquí és on surt un altre tema, que és el dilema de què passa amb aquests menors de 12 a 15 anys que estan obligats a vacunar i quan se pot donar el cas que els pares dels tutors legals no volen vacunar. Clar, aquí hi ha el dilema moral, no? És a dir, gent com nosaltres que entenem l'esport, l'esport bàsic, que crec que fa falta obrir un debat sobre en quin paper considerant que exerceix l'esport bàsic a la societat, no només una fàbrica d'esportistes o de resultats en el futur, seleccions i coses d'aquestes,
crec que l'esport, com es fa als països, s'hauria de veure com una activitat essencial per la formació dels infants, crec que s'hauria de canviar aquest model. I clar, nosaltres que ho veiem aquí, la gent que professionalment sabem que l'esport fa aquest paper, sabem l'important que està sent aquest esport per a tots aquests infants durant tota aquesta pandèmia, el que ens ha representat. Nosaltres va de dir un infant del nostre club, perquè segueix sent un infant del nostre club, que no pot entrenar amb els seus companys, perquè els seus pares no l'han volgut vacunar, i fins i tot la situació extrema que se podia donar de nosaltres va treure un infant perquè els seus pares no l'han duit a la instal·lació davant dels seus companys. És una situació violenta i complicada, no? Perquè per nosaltres segueixen sent membres del club i com podeu entendre un club esportiu de base d'un poble com el nostre és una gran família i som els que ens trobem cara a cara amb els problemes, els infants, els seus pares i el tema d'aquest. Trobant que estem una mica desprotegits en el sentit que som els grans executors de la mesura, però també som les graó dèbils, vull dir, que se troba el problema de front sense no sabem molt bé fins a quin nivell de recolzament. Molt interessant el debat que planteges. És necessari parlar-ne i tenir també les respostes. Moltíssimes gràcies per haver compartit aquest mar de dubtes també avui als dematins. Gràcies a vosaltres, i el que sí que vull que quedi molt clar que això no és una crítica ni bo. És a dir, no és una crítica ni a l'autoritat sanitari, nosaltres que estem en el front d'un club petit, veiem lo complicat que és gestionar la nostra petita realitat. Vull dir, estem alineats amb la federació de bàsquet està fent un esforç increïble com nosaltres perquè sempre ha considerat que s'havia de fer tot el que sigui possible perquè l'esport continuï i això és el que farem. I nosaltres complirem les normes que m'hauran dit que hem de complir perquè és el que hem de fer perquè la gran majoria dels nostres infants puguin seguir gaudint de l'esport. No entenem que sigui una crítica a les decisions que se prenen, sinó és allò de dir quan transformem aquestes decisions en realitat ens trobam en dubtes o en respostes o en decisions difícils de prendre que tenen també una contrapartida que s'ha de valorar. Ho entenem així perfectament. Per tant, Conny, gràcies per haver compartit tots aquests dubtes en directe pels dematins. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Molt bé. Gràcies. Molt d'anys. Bon any. Saludam els periodistes